Avui torna a ser un dia trist, avui torna a ser un dia indigne, un dia indigne, un dia trist per tot el que continua passant al nostre país. Avui tornem a estar al carrer, moltíssimes gràcies per ser-hi, i en primer lloc li passo la paraula al representant de l'ANC, que també en nom d'Òmnium ens adreçarà unes paraules. Bona tarda, amics i amigues de Sant Cugat. Els ciutadans de Catalunya tenim molts motius per estar alçats i combatius contra un estat espanyol que ens vol derrotats, humiliats i assimilats de nou com a ciutadans de tercera dins del seu règim hereu del franquisme. Hem vingut patint durant molts i molts anys la greu discriminació econòmica amb un enorme dèficit fiscal i una manca d'inversions a Catalunya intolerables, atacs a la nostra llengua i a la nostra cultura, incompliments reiterats dels acords fets en el marc de l'Estatut i una política que es pot qualificar de xenòfoba per part de dirigents polítics i mitjans de comunicació. I tot això per part d'un estat corrupte i incompetent que va generant un deute immens que els està duent a la seva fallida amb les greus conseqüències que pot tenir això per la seva població. Quan el nostre govern ha demanat diàleg per resoldre aquests problemes no ha sigut escoltat. Quan ha demanat fer una consulta, un referèndum per decidir el nostre futur polític, ha rebut un cop de porta. Quan el 9N del 2014 es va fer una consulta popular per saber el parer del poble, van multar i inhabilitar molts dels nostres dirigents. I quan l'1 d'octubre d'enguany hem fet un referèndum per saber si el poble vol ser responsable del seu propi destí en una república catalana, la població ha patit la brutalitat de la policia espanyola enviada inútilment a impedir-ho. Que es fes aquest referèndum ha fet augmentar l'agressivitat de l'Estat fins a uns límits intolerables. Ja el mes de setembre havia hagut la intervenció de les nostres finances i l'empresonament de funcionaris públics. El mes d'octubre va haver la repressió sanguinària dels votants del referèndum i l'empresonament dels coordinadors de l'ANC i del president d'Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, acusats d'uns delictes que tots els que vàrem estar a la Conselleria d'Economia el dia 20 de setembre sabem que no van cometre. Arran de la declaració de la República Catalana feta en base als programes electorals dels partits que van guanyar el 27 de setembre i el resultat del referèndum de l'1 d'octubre, van aplicar un article 155, més ben dit, una interpretació tramposa i il·legal d'aquest article per fer una total intervenció de les institucions catalanes, destituint tots els membres del govern i tots els diputats. Van citar tot el govern català a l'Audiència Nacional, on se'ls va acusar de delictes que no havien comès, que poden comportar penes de fins a 30 anys de presó. Per part d'aquest tribunal, hereu del Tribunal d'Ordre Públic franquista, que no té competències per jutjar-los per aquests fets i sense que poguessin exercir el seu dret a defensar-se. Van ser empresonats preventivament i van rebre un tracte vexatori i humiliant. Tant el vicepresident Junqueras com 7 consellers més, entre els quals el nostre conciutadà Raül Romeva. També sabeu, hi ha la petició d'extradició del nostre president Carles Puigdemont i de 4 consellers més, que estan amb ell a Brussel·les per ser duts a Madrid i empresonats. Davant de tot això, manifestem la nostra lleialtat a la República Catalana i al seu president i a tots aquells que li han estat fidels. Expressem el nostre rebuig a la ingerència de l'estat espanyol, ara un estat estranger, en els afers interns de la República, en especial la intervenció de les seves finances, de la seva administració i el manteniment de forces d'ocupació en forma de Policia Nacional i Guàrdia Civil. Exigim l'immediat alliberament i retorn a Catalunya de tots els presos polítics empresonats a l'estat espanyol, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, presos per haver expressat les seves opinions polítiques independentistes i impulsat accions pacífiques i democràtiques, i dels membres del nostre govern, empresonats per haver exercit el mandat democràtic expressat pel poble català a les urnes. Denunciem l'ofensiva de la judicatura espanyola, contrària a tot dret i dirigida per l'executiu, contra els càrrecs electes municipals, contra les nostres institucions, en especial contra el nostre govern, i contra qualsevol ciutadà compromès en la democràcia i les llibertats de Catalunya. Un exemple recent, vergonyós, ha sigut els mestres de la Seu d'Urgell, que se'ls imputa haver gosat parlar a classe dels fets de l'1 d'octubre.
Apel·lem a la comunitat internacional, especialment a aquells països europeus capdavanters en la defensa de les llibertats i els drets humans, perquè estiguin amatents i jutgin les accions repressives de l'estat espanyol i emparin la república i les seves institucions i els seus ciutadans de les agressions que ara pateixen. Condemnem l'assetjament i agressions de grups feixistes als nostres ciutadans, representants polítics o institucions, tolerats, quan no indirectament encoratjats, per l'estat espanyol. Reiterem el nostre compromís amb la cultura de la pau, la resistència pacífica i l'acció no violenta, car considerem el diàleg i acció democràtica com les úniques vies de solució als conflictes polítics. Proclamem la nostra determinació a consolidar la república com un mitjà per assolir la justícia social, l'aprofundiment democràtic i l'exercici de les llibertats cíviques. Conjurem els milions de ciutadans compromesos amb la democràcia a coordinar-se en defensa de la república, a tots els nivells, des del vot fins al voluntariat actiu. La força de la gent, la seva valentia, el seu compromís, el seu somriure en les adversitats i el seu plor emocionat en les alegries són el nostre millor actiu. Ni hem defallit ni defallirem mai fins a assolir la plena llibertat. Per dignitats, tots junts cridem: endavant, república! Endavant, república!